Movem Tortosa continua defensant que són possibles les ajudes de 1.000 euros per al comerç. Afirmen que a la primera convocatòria només se'n van repartir 130.000 per a 326 establiments dels 350.000 euros previstos. Afirmen que hi ha un total de 219.000 euros que no ha arribat al comerç i que estos han quedat deserts. El primer grup de l'oposició creu que s'haguessin pogut pagar els 1.000 euros als comerços tal com ho van reclamar anteriorment. Jordan ha acusat a l'equip de govern de manca de voluntat política i ha afirmat que continuaran reclamant que les ajudes siguin de 1.000 euros. És, en primer lloc, una denúncia perquè és evident que per part del govern no, s'ha mentit, no s'ha dit la veritat, es va intentar fer creure que no hi havia prou recursos, que no hi havia diners i que els grups de l'oposició eren malvats i que el que volíem era desgastar a la gran víctima, l'alcaldessa de Tortosa. L'Ajuntament de Tortosa s'ha defensat en un comunicat en el que diuen que els ajuts no podien superar els 400 euros, ja que si fossin superiors hauria provocat que les últimes empreses en sol·licitar-lo haguessin pogut quedar-se sense en haver-se esgotat la partida, diuen. En el mateix comunicat acusen a Jordan de cometre un error quan se refereix al sobrant dels diners no sol·licitats. L'Ajuntament de Tortosa té les limitacions competencials que té i més en matèria de comerç, però l'important és que hem sapigut estar al costat de la ciutadania, ajudant a sectors com són la restauració, el sector de la cultura, esportiu, el sector de serveis socials, el sanitari. I sí que és veritat que ens hagués agradat disposar de més diners, però la realitat econòmica de l'Ajuntament és la que és. L'Ajuntament li contesta que no es poden disposar fins a la liquidació del pressupost, ja a la següent anualitat.